A una presó, la de Quatre Camins, s'ha iniciat un pla pilot per ajudar els presos que vulguin deixar de fumar. Un repte difícil, ja que el 75% dels reclusos fumen. És el triple que la mitjana de la població general. Entrar a la presó significa entrar en un món de fum. I fuma gairebé tothom. I es pot fer gairebé a tot arreu, fins i tot a les cel·les. Porque es algo tan habitual, tan familiar, desde la más tierna infancia, que es algo como que no sé prescindir de él. Molts presos fumen més des que hi van entrar. Cuando me siento encerrado, estresado y no puedo, porque yo soy un chico muy activo y al no poder estar moviéndome estoy matando el tiempo con el cigarro. Els espais d'inactivitat augmenten el consum de tabac i ells el que fan és vincular el tabac amb aquests espais en els que estan de solitud i els que tenen més ansietat. Malgrat tot, hi ha interns decidits a deixar-lo. Ara, gràcies a un programa especial, els serveis mèdics els ofereixen un acompanyament per aconseguir-ho. I és que aquí dins és molt més difícil que a l'exterior. Els cigarrets s'utilitzen per relacionar-se amb els altres, però amb unes regles del joc particulars, sovint creen més conflictes dels que resolen. Él te deja dos y tú le tienes que dar tres, y si no le das los tres, pues entonces ya hay un dilema ahí que puede acabar en pelea, o a veces se arregla hablando, y te lo pago tal día, y si no, pues hay dilema. L'ànima d'aquest pla no és res més que el dret a la salut. I per tant, volem que les presons acabin també apagant la seva darrera cigarreta. El pla pilot ha començat aquí, en aquesta presó, amb els interns més motivats per deixar de fumar i la idea és estendre-ho a tot el sistema penitenciari. Mònica Bertran, TV3, presó de Quatre Camins.